A tu, que vius a la nostra comarca, que vens de pas. A tu, que tornes a trobar-te amb els teus, que estimes el teu voltant. A tu, el nostre veí, amic, la nostra família. A tu, que fas obrir les nostres portes, que compartim un somriure. A tu, que valores el millor que tenim, que escoltes tot el que sabem. A tu, que ens agrada escoltar-te, ajudar-te i fer-te la vida més fàcil. A tu, que ens fas més grans, més creatius, més propers. A tu, que ens transmet energia, que ens actives. A tu, que ens dones una raó de ser. A tu volem dir-te que els comerços i professionals del Camp de Túria estem ací sempre que ho necessites.